L'Ajuntament de Sabadell té un pressupost de 252 milions d'euros per al 2022. Saps a què es destinen aquests diners? Aquí t'ho expliquem. 26 milions d'euros en inversions per fer nous carrers, parcs i equipaments a tots els barris, de nord a sud i d'est a oest. Millores de places, jocs infantils i zones enjardinades. Nou pavelló d'esports de l'oest. Nous parcs del nord i de les aigües. Reforma dels carrers de Goya i del Caucas, entre d'altres. Renovació del passeig de la plaça Major. Accions a diferents escoles. Les millores arribaran a tota la ciutat i s'avançarà cap a una Sabadell més verda. Carrers més nets i segurs. Es destinen més diners a neteja i es farà un esforç per dotar de més agents i recursos a la policia municipal. També s'instal·laran noves càmeres de seguretat als carrers. Més habitatge. L'any que ve continua la construcció de 53 habitatges de lloguer protegit i començaran les obres d'altres 213 pisos. En total, els propers anys, s'aixecaran 528 habitatges de lloguer protegit a diferents barris. Més ocupació i impuls de l'activitat econòmica. Comencen les obres de la futura escola de restauració. I el vapor Llong també permetrà donar més oportunitats a persones sense feina. Sabadell, rumb al futur.